Acabarem amb alpinisme i amb el retorn a casa aquest mateix divendres d'Albert Bosch, després d'assolir el repte de fer cim en les 7 muntanyes més altes dels diferents continents. La família, amics i coneguts no han dubtat a rebre'l amb tots els honors després d'escalar l'Everest, la darrera muntanya que li faltava d'aquest desafiament que va començar l'any 2007. Aquest èxit de Bosch, amb l'ascens a la muntanya més alta del planeta, coincideix amb el 25è aniversari de la primera ascensió catalana a l'Everest. Escalar 7 muntanyes en 2 anys requereix molts sacrificis. Així ens ho ha explicat l'Albert. Fer una muntanya suelta es pot fer, però fer-ne 7 amb un temps més o menys apretat requereix molt compromís, molt esforç, requereix estar en forma, requereix no posar-se malalt, requereix fer molts sacrificis de família, de feina, i evidentment estic orgullós d'haver-ho assolit, sí. És un projecte molt gran que estem preparant i que necessitem molt patrocini, molt, i si no trobem el patrocini no volem que ens xafin la idea perquè jo crec que serà l'aventura de veritat de la meva vida. Doncs enhorabona a l'Albert i desitgem que en la pròxima aventura, que ja ens explicarà, tingui molts èxits. Marxem, no tenim temps per a res més. Tanquem la paradeta. Demà més esport en xarxa, XS, aquí els esports a la xarxa no s'aturen. Això és un no parar. Que vagi bé el cap de setmana. Adéu-siau.